d'octubre del 2024, data assenyalada per l'Associació de la Gent Gran de Matadepera, per fer una visita guiada al Castell de Santa Florentina, a Canet de Mar. Canet de Mar és un municipi molt interessant de la comarca del Maresme, situat a la costa nord de la província de Barcelona, a uns 67 quilòmetres de Matadepera. Té una combinació molt atractiva de platja, patrimoni modernista i vida de poble mediterrani. El poble té orígens medievals, al voltant del castell de Santa Florentina, documentat al segle XI. Durant els segles XVIII i XIX, Canet va viure un gran creixement gràcies al comerç marítim i tèxtil. Al segle XIX i inicis del XX, va ser un centre important del modernisme català, gràcies a arquitectes com Lluís Domènech i Muntaner, que hi tenia casa i família. Canet és un dels pobles més rics en patrimoni modernista del Maresme. Casa Museu Domènech i Muntaner era la residència d'estiueig de l'arquitecte, ara és un museu dedicat a la seva obra. Castell de Santa Florentina, remodelat per Domènech i Muntaner al segle XIX, és un dels castells modernistes més impressionants de Catalunya. Va aparèixer a la sèrie televisiva de Joc de Trons. Ateneu Canetenc, Casa Roure i altres edificis modernistes també formen part de la ruta arquitectònica. Castell de Santa Florentina de Canet de Mar és un dels edificis més emblemàtics i fascinants del Maresme. El castell té el seu origen en una masia fortificada del segle XI, coneguda com la Domus de Canet. Aquesta casa pertanyia a la família de Gualba, una nissaga noble vinculada a la noblesa catalana medieval. Al segle XIV, la propietat va passar als Montserrat, i més tard a la família Muntaner, amb qui quedarà durant segles. Durant l'edat mitjana, la casa fortificada tenia una funció defensiva contra atacs pirates o invasions, ja que el Maresme era una zona costanera vulnerable. Amb el pas del temps, va perdre aquest caràcter militar i es va convertir en una residència senyorial agrícola. A finals del segle XIX, el propietari Ramon de Muntaner i Vila, editor i empresari, va encarregar a Lluís Domènech i Muntaner, el seu nebot i un dels grans arquitectes del modernisme català, la reforma i ampliació del vell castell. Les obres es van fer entre 1899 i 1912, transformant completament l'edifici. Es van afegir torres, merlets, galeries i escultures inspirades en l'estil neogòtic i modernista. Es va conservar part de l'estructura medieval original, combinant-la amb elements nous plens de simbologia catalana. Domènech i Muntaner hi va col·laborar amb grans artistes de l'època, com Eusebi Arnau, escultor, i Gaspar Humar, ebenista i decorador. L'edifici és una fusió entre castell medieval i palau modernista. Destaquen el pati interior amb galeria porxada i una font decorada amb gàrgoles, les vidrieres policromades, mosaics i fustes tallades, el saló gòtic, el refectori i les habitacions nobles decorades amb gran riquesa de detalls. Té 28 habitacions i una gran col·lecció d'art i mobiliari de l'època. El castell continua sent de propietat privada, però es pot visitar en determinats períodes de l'any. Ha estat declarat Bé Cultural d'Interès Nacional. El 2015 va guanyar popularitat internacional perquè va ser escenari de la sèrie Joc de Trons, temporada 6, on es va utilitzar com a casa de la Casa Tarly, Hornhill. El castell és considerat una de les joies del modernisme català fora de Barcelona. Domènech i Muntaner també va projectar a Canet altres obres, com la Casa Roure i la seva pròpia casa museu. El Saló Noble, la Capella, les Escales i les Torres. El Saló Gòtic, o Saló d'Honor, és una de les estances més espectaculars. Té un sostre altíssim amb bigues de fusta policromada i escuts heràldics de la família Muntaner. Les parets estan decorades amb tapissos i mobiliari de Gaspar Humar, fet especialment per al castell. Aquí és on es rebien els convidats importants i s'hi feien àpats o balls durant les grans ocasions. Les vidrieres filtren la llum de manera que tot l'espai sembla canviant al llarg del dia. Sota la planta principal hi ha caves i cellers, on s'emmagatzemaven vi, oli i altres productes del camp. Les galeries superiors, en canvi,
Tenen vistes panoràmiques de Canet i del mar, especialment des de les torres. Domènec i Muntaner no només volia un castell bonic, sinó que cada racó té un significat. L'ús de motllures vegetals i animals representa la unió entre natura i art, un tema central del modernisme. Els escuts, creus i dracs simbolitzen la força de Catalunya i les arrels medievals del país. Les habitacions i sales privades, sols n'hem visitat una part. La meitat del castell continua sent residència privada i no es pot visitar. Doncs, quan creuem aquestes portes d'aquí accedirem a la zona de nit. Per tant, a partir d'aquí es venia a descansar. El castell té 28 habitacions, cadascuna amb una decoració diferent. A començaments del segle XX, el rei Alfons XIII va visitar el castell durant un dels seus viatges pel Maresme. Les cambres nobles tenen mobles de fusta tallada, llits amb dosser, catifes orientals i sostres decorats. Algunes sales encara conserven objectes originals del segle XIX, com ceràmiques, llibres i retrats familiars. Hi ha detalls que fan homenatge a la família Muntaner i al poder de la cultura catalana de l'època. Avui, el castell continua sent de propietat privada, però obre en ocasions especials, sobretot a l'estiu o durant esdeveniments com concerts de música clàssica, visites guiades o rodatges. L'experiència de visitar-lo és impressionant, perquè no hi ha dos racons iguals. Tot està ple de color, textures i detalls que recorden el millor del modernisme català. Acabada la visita del castell, caminant, ens aproparem al santuari de la Mare de Déu de la Misericòrdia, fent una visita curta. Resumint, va ser un matí ple d'emocions, visitant el castell de Santa Florentina amb una guia jove que ens va oferir una explicació molt interessant i detallada. La jornada va culminar amb un dinar gairebé de luxe, amb una presentació impecable i un menjar exquisit.